Però, com pot ser el que m'estàs dient? Que la química millora la nostra vida? Si quan jo penso en químics me'ls imagino al laboratori, amb líquids de colors i mig bojos. Doncs no, i ja és hora de canviar aquesta concepció. La química és aquesta part de nosaltres mateixos i l'entorn de la qual no som conscients i sense la qual res seria possible. Quina paradoxa, El nostre metabolisme, emocions, respiració, pulsos, la fotosíntesi en les plantes, el menjar que cuinem, el cotxe que crema combustible i en transporta, i fins i tot l'energia que mou el món. Tot revolucions que van canviar la nostra forma de concebre el món. I potser, parlant de revolucions, podem parlar d'aquest dispositiu que tothom tenim a les mans la major part del dia. Segurament m'he quedat sense bateria, he de carregar el mòbil, o aquesta bateria no carrega com abans, són frases que sentim més del que creiem i formen part de la nostra rutina. Però què volem dir amb això? Què és en si una bateria i què és el que carrega? Una bateria és un dispositiu capaç de convertir energia química en energia elèctrica mitjançant una reacció redox espontània que fa que els electrons es moguin. Com es pot observar, en una bateria hi ha dos terminals, el positiu i el negatiu. El que provoca que hi hagi corrent és el moviment d'electrons des de l'ànode, que és el negatiu, fins al càtode, que és el positiu. I el nostre dispositiu funciona. Com sabem, hi ha dos tipus de bateries, les recarregables i les no recarregables. L'única diferència que hi ha és la reacció que es produeix al seu interior. No totes estan fetes dels mateixos materials i, per tant, les reaccions canvien. A les piles no recarregables, la reacció que hi ha al seu interior és irreversible. Per tant, quan tots els electrons han passat des de l'ànode fins al càtode, el nostre dispositiu deixa de funcionar. Però les piles recarregables tenen reaccions que sí que són reversibles i són les que anem a veure a continuació. La bateria de níquel-cadmi està formada per uns elèctrodes d'hidròxid de níquel i l'hidròxid de cadmi separats entre si per una làmina porosa. Bateria de níquel-ferro. I una de les més utilitzades, el liti. Quan el nostre dispositiu es descarrega, és a dir, passen tots els electrons des de l'ànode fins al càtode, li hem de comunicar energia per fer aquesta reacció altre cop reversible i que tots els electrons es vagin fins a la seva posició inicial, l'ànode. Això s'anomena un cicle de càrrega i unes bateries haurien d'aguantar uns centenars d'aquests cicles. Els factors que facin que es facin malbé són interrompre aquests cicles, fer-li més cicles dels que li toca o la interrupció d'aquest cicle. Tots aquests factors fan que una reacció deixi de tenir el seu rendiment al 100% i cada cop vagi perdent la seva eficiència. Les bateries no només estan al mòbil o al comandament, sinó també a cotxes, llums i a pràcticament tot el que ens envolta. Per tant, una cosa tan imprescindible per nosaltres com és l'ús de bateries queda reduït a una reacció de reducció i oxidació. La ciència avança, i nosaltres amb ella. I la química deixa de formar part d'aquell laboratori amb líquids de colors i fums sortint per totes bandes i passen a ser coses tan essencials de la nostra vida com pot ser una bateria. Quina paradoxa,